Recordeu l'explicació del complement directe i indirecte? Si no us en recordeu o encara no l'heu vista, podeu recuperar-la a l'apartat del catàleg del perfil. Ara que ja sabem com substituïm el complement directe i el complement indirecte, toca combinar-los. Com ho fem? Primer, posarem el complement indirecte, el pronom d'objecte indirecte, i després el directe. A tall d'exemple de la frase vaig donar les motxilles a les xiquetes. Motxilles és un complement directe determinat. I a les xiquetes és un complement indirecte plural. Per tant, el directe és les i l'indirecte és els. Primer els i després les. Per tant, els les vaig donar o vaig donar-los-les. La part difícil d'aquesta combinació ve quan el pronom li va combinat amb una sèrie de complements directes. Podríem pensar que quan combinem li amb els pronoms el, la, els, les, en i u, tenim aquestes formes. De fet, aquestes formes sí que existeixen, però únicament en els parlars valencians. A la resta del domini lingüístic, el pronom li, quan va combinat amb un complement directe determinat com el, la, els, les, es transforma en i. I a més va a la dreta, al final. Així doncs ens queda li, la i, els i i les i. A l'oració he venut la brusa a la Joana, la brusa se substitueix per la, a la Joana per li, i com que aquest li va combinat amb un la, es transforma en i. I diem la i he venuda, o, en els parlars valencians, li l'he venuda. Comprovem-ho si ho has entès. Ara substitueix el complement directe i indirecte d'aquesta frase. Com ho fas? Escriu als comentaris.